Alguna vegada t'ha arribat la factura de llum i t'has parat a pensar: com pot ser que gasti tant? D'on surt aquest preu tan elevat? L'empresa Cursol s'encarregarà de fer els càlculs sobre el que consumeixes i elaborarà un pla per reduir el consum llumí. A part, tenim una campanya de conscienciació basada en la vostra ajuda, ja que a part del que us fa l'empresa, també hi ha petites accions que es poden fer autònomament a casa i que, encara que no ho sembli, ajuden molt a reduir l'ús d'energia i, per tant, estalviar. Com, per exemple, posar les persianes quan sabem que...